El curs de comunicació escrita eficaç està adreçat a gent que escriu textos professionals. Què vol dir això? Doncs documents com pot ser un correu electrònic, un informe, una memòria, un pla de projecte, fins i tot un xat professional. Per què és important comunicar quan estem escrivint i sobretot a la feina? Perquè la nostra escriptura és la nostra imatge, però també és la imatge de la marca, de l'empresa, de l'organització o entitat amb la que estem treballant. Per tant, escriure bé és comunicar, i comunicar és transmetre aquesta marca i aquesta imatge. I com comuniquem? Doncs tenint consciència del text com un tot i veient tots els factors que tenen un joc important, que entren en joc en un text, com per exemple, l'adequació. Què és l'adequació? És una propietat textual. El tractament de la persona emissora, de la persona receptora, el registre, el to, quina diferència hi ha entre registre i to. Dins d'un registre formal podem ser pròximes i pròxims al nostre receptor, o podem ser més distants, jugar amb això. També veurem la coherència, que és la segona propietat textual, no? L'estructura d'un text. Tot text ha de tenir una estructura. I què entra en joc en aquesta estructura? Doncs els paràgrafs, les frases. L'estructura dels paràgrafs i les frases. L'estructura visual, si el text entra pels ulls, i l'estructura semàntica, el significat de cada paràgraf, però també com estan construïdes aquestes frases, si s'entenen, si no s'entenen, si són massa llargues, si són massa curtes, si fem servir circumloquis per dir una cosa que és molt més fàcil i que podríem sintetitzar. I després també hi ha la cohesió, que és aquesta propietat textual que s'encarrega de relacionar els diferents elements d'un text. I com relacionem els elements d'un text? Doncs gràcies a la puntuació, als connectors, als marcadors textuals, a l'ús de pronoms febles, per exemple, alidint un subjecte o un verb, això ja ho anirem veient. Aleshores, si tu fes textos professionals, com pot ser qualsevol tipus de document, un informe per l'administració pública o per les teves empreses, o ets un professional que necessita polir la seva escriptura en correus electrònics perquè es passa la vida enviant correus electrònics amb moltíssima informació, aquest curs és per tu. Com treballarem a classe? Doncs molt senzill. Jo us demanaré uns textos abans de començar el curs i els estudiaré. Veuré quines són les necessitats reals de cada text a cada alumne. I aleshores els corregirem a classe, tots junts i juntes. Veurem com podem millorar aquests textos, fixant-nos en la gramàtica, evidentment, en la puntuació, en l'ortografia, però també en aquestes propietats que us he explicat anteriorment. Si és adequat, si està cohesionat, si és coherent, i així, entre totes i tots, anirem millorant cada text i vosaltres anireu agafant eines per poder escriure de manera més fàcil quan estigueu davant de l'ordinador, davant d'un paper o davant de qualsevol document que hagueu d'escriure. Si veniu a aquest curs, no només revisarem els vostres textos i corregirem els textos, sinó que ens ho passarem molt bé fent-ho.